Primer de tot, us agraeixo la vostra assistència, també a l'Associació Cultural El Salner i a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Avui és Sant Antoni Abat i això ho hem fet expressament perquè aquesta casa és el Mas Bellesguard. O sigui, anirem a explorar l'entorn de la Joana de Cardona, doncs mirem aviam qui era, i el seu entorn. Aquest mas, el Mas Bellesguard, és a prop de l'església de Sant Antoni Abat. Miquel Pujol i Canelles, que també en parlaré, de fet estarà present a tota la xerrada, perquè això és qui ho va investigar més, doncs resulta que vaig penjar unes fotos del Mas Bellesguard després de descobrir una cosa que s'havia fet aquí. Simplement les vaig penjar al Twitter, però va cridar l'atenció del diari L'Empordà, que em van fer un article, i d'aquest article ha sortit aquesta xerrada. Llavors, primer faig una prèvia important. Sortiran molts noms, no us espanteu. Bàsicament el que faré serà plantejar un conflicte cronològic, que ja us l'explicaré, i un conflicte dinàstic. Però el conflicte dinàstic no és només a Empúries, sinó a molts llocs diferents, a Nàpols, Castella, etc. No? Amb els Cardona com a protagonistes i específicament aquesta Joana de Cardona com a principal de la família Cardona, és a dir, del tron principal, la número 1. Aquest és l'escut dels Cardona, així anem coneixent. Això seria un cardó, una planta, aquí he posat el card marià, hi ha molts tipus de cards. Jo m'ho preguntava per què havien escollit aquesta planta com a símbol personal, símbol de la família, però és una planta molt resistent, que creix en qualsevol tipus de terra, que no necessita aigua, que sembla a vegades que estigui morta però després fa flor. No sé si era això. En tot cas, sospito que és pel mètode de reproducció, perquè el card tira llavors a totes bandes i els Cardona ens els trobem a tot arreu, però ben bé a tot arreu. És a dir, quan faig investigacions i no me trobo un Cardona, dius, t'has equivocat. Però és que els Cardona també els trobarem en noms diferents. El nom principal seria Folk de Cardona. Aquest Folk diuen que fa referència al primer Cardona, que es deia Folk. Folk també, depèn en quina llengua, es pot convertir en una altra paraula, per això sospitem també que folk també es podria haver convertit en foix, o a Anglaterra en fox, no? Bé, en tot cas era una família molt i molt poderosa. Tenim un problema a Catalunya, que no es fa divulgació. Això em deixa un espai lliure massa gran perquè massa gent parli d'història, poder sense saber-ne, o diguem-ne, amb uns interessos particulars o ideològics. Jo no voldria ser cap d'aquests, simplement és un tema que m'interessa molt. És un... Ara sí? És que abans me semblava que sonava molt fort. Com ha dit l'alcaldessa, doncs estudio aquest passat per entendre el present, perquè bueno, s'ha de fer una mica d'esforç, però moltes coses que van passar en aquell temps, ara mateix estan passant exactament igual, i aquests Cardona, vés a saber si encara volten pel món, no? En tot cas, la Joana de Cardona aquesta serà, en vida seva, la que representarà tots els Cardona. Insisteixo en això, sortirà molta gent, tot el que faig és una hipòtesi, algunes coses sí que són conclusions, però en general són hipòtesis i diré coses molt agosarades. Que no són especulacions, són coses que he treballat molt de temps, però ho deixarem en el món de la hipòtesi. No? Llavors, mirem la fitxa d'aquesta dona. Sabeu que els Medina Celi es van endur tots els papers que van poder d'Empúries, els van portar a passejar, ara no sé pas on són. Hi ha unes fitxes d'internet, llavors tenim aquesta Joana d'Aragó, Fol de Cardona, entre cometes, Joana Fol de Cardona. És a dir, sí que era de la família real, o sigui, dels d'Aragó, que era un cognom, no era pas una localització, el cognom d'Aragó, però privilegiava el nom de la seva pròpia, o sigui, la família de la mare, no? Perquè ella era la principal. Joana Fol de Cardona. Però el veurem amb molts de noms. Aquí tenim un piló de gent, per exemple, diuen que es va casar amb Diego Fernández de Córdoba, el africano. Això parlarem dels Fernández de Córdoba perquè és molt important, perquè després figura que ens els trobarem aquí al comtat d'Empúries, és una mica estrany, però això també ho arreglarem. Llavors, dels fills d'ella en té 11 fills. Els embarassos en aquell temps duraven el mateix que ara.
I aquesta dona tenia molta activitat. Això ja és, primer, un cas sospitós, perquè hi ha gent que diu, no, si aquella gent... No, aquesta gent eren molt i molt actives. Sí que he trobat casos en què s'adoptava en algú d'una altra família, perquè si no, no arribaven a bisbe o el que fos, no? I llavors es queden encaixats aquí, no? Tenim una, la 10, la Mariana, que figura... Bueno, la Mariana no sabem res més que aquesta fitxa i prou, no? Una monja de les Clarisses de Barcelona. No especifica a quin lloc de les Clarisses de Barcelona, posem que sigui Pedralbes. Pedralbes era realment un monestir molt potent, molt poderós, i teníem en aquest temps, una mica abans, una altra parenta de la Joana de Cardona, que en el nom, diguem-ne, civil es feia dir Caterina de Cardona, però el nom dins del monestir es feia dir Teresa de Cardona. Ara l'Institut Nova Història sospita que la Santa Teresa de Jesús és una còpia d'aquesta dona, no? Bueno, aquest tema no hi entraré, però en tot cas, el que sí que és interessant és, sobretot quan després trobem en Miquel Pujol i Canelles, que és qui més ho va estudiar, quan ens explica l'entorn de la Joana de Cardona aquí, a Castelló d'Empúries, no ens diu mai quin és el nom de l'abadesa, mai. Segurament per al conflicte cronològic que us explicaré després, no? És un article molt prudent, molt extens, molt ben treballat, però queden coses a la taula, no? Bé, en tot cas tenim aquesta connexió. Podria ser que la Joana d'Aragó també fos l'abadessa de les Clarisses d'aquí de Castelló d'Empúries, que tenia una funció molt especial. Segurament quan hi havia problemes a Barcelona haurien traslladat tot cap aquí a Castelló. Per exemple, el cas d'en Jeroni Pujades, que és també de l'entorn de la Joana de Cardona, que l'arrenquen de Barcelona i el porten a Castelló. Segurament van fer més coses, que és el que va anar descobrint mossèn Pujol. Llavors, aquí el principal seria en Lluís Ramon, que el tenim per aquí baix. Aquí surt només com a comte de Prades, va morir abans que la mare, per tant la mare d'alguna manera va recuperar una altra vegada els estats familiars i els va traspassar en el seu net, en el fill d'en Lluís. Aquest Lluís, fixeu-vos com li diuen ara. Lluís Ramon, Fol d'Aragó, Cardona, Còrdova i Fernández de Còrdova. Podem afegir-ne més, no? Jo suposo que a casa seva només li deien Lluís i amb això ja s'entenia, no? Però si no és molt complicat. Això, bueno, ho haureu vist, a mi em fa molt d'ulls, no?, que posin tants de noms així seguits, perquè no pot ser. De fet, m'he deixat una altra persona aquí, en aquesta fitxa de la Joana, que és una altra Joana, que també, ara la mirem, és la Joana també d'Aragó i de Cardona, amb unes dates diferents, però que, o sigui, 1557 la seva mare tenia 14 anys, però es diu exactament igual. I a més es casa amb un senyor, Antonio Fernández de Córdoba. L'altre era Diego, ara és Antonio. Però almenys aquest és Fernández de Córdoba i Fol de Cardona. I tenim un altre Lluís, també, que aquí sembla, ja ho anirem veient amb el conflicte cronològic, que diverses Joanes se n'ha fet una o d'una se n'han fet diverses. Ja ho anireu veient durant la xerrada. De manera que llavors al final el que queda és una comtessa no només d'Empúries, duquessa de Cardona, duquessa de Sogorb, en el moment en què duc volia dir familiar del rei, ara no, però llavors sí, i queda una persona molt desdibuixada, quan realment era una persona molt i molt potent. Fixem-nos en aquest nom, Antonio Fernández de Córdoba, perquè una persona que coneixien aquesta gent, que era Jeroni Pujades, en el seu dietari li diu Anton Fernández Folch i de Cardona. Aquí no surt el Córdoba per enlloc, no? Duc de Sessa, que això és important perquè el ducat de Sessa és a Itàlia i és un ducat que anirà apareixent contínuament. Senyor de Palamós, senyor de Bellpuig, que també era un dels feus del Cardona, sempre lluny de mar, perquè en aquell temps els turcs atacaven però amb molta força i llavors els Cardona van preferir abandonar Barcelona, Cardona, que era la ciutat que portava el seu nom, i anar a Bellpuig i a Arbeca. Més, perdó, és que aquí... No, ja sabé. Conflicte cronològic. Continuem amb el dietari de Pujades. Això és gairebé la primera pàgina, on ens diu d'entrada que els catalans començaven l'any el 25 de desembre. És l'any 1601, ens diu de la nativitat de Crist, és a dir, que seria igual com ho contem nosaltres, any 2025 seria la mateixa relació. Però més avall ens diu lletra dominical G, que també és una referència cronològica, Auro nombre 6, també, pacte 26, indictio 14, els podeu entretenir i buscar-ho, tots són referències cronològiques, però al final diu era
1639. Això és l'era hispànica. És a dir, si comptem els anys el naixement de Crist seria l'any 0 i ara estem al 2025, però aquests 38 anys de diferència és la fundació de Tarragona. I això és com es diu, l'era hispànica. Si això ho pregunteu a un historiador, us dirà que els catalans van deixar de comptar amb la fundació de Tarragona poder al segle X o al segle XI. Jo ho dubto molt. No? Faig com aquell del Galileu que diu que el va fer retractar però després va dir por si muove, no? O sigui, no ho descarto pas que aquests 38 anys de diferència estiguin ballant per aquí al mig, no? Però això en Pujades ho deixa per aquí dit, no? Si fos una cosa del segle X no ho hauria posat, no? 38 anys és una altra generació, uns altres noms, uns altres llocs. Això, Jeroni Pujades, a la seva crònica, insisteix en aquest fet, no? Ho deixem així? Continuem perquè també en Miquel Pujol i Canelles, el tenim aquí, en aquest article que és fantàstic, sembla un article ingenu, és molt prudent, però diu coses molt poderoses. De fet, havia llegit aquest article fa anys, i diu, saps coses, però de cop vaig tenir com una mena de revelació, per una altra banda, i vaig dir, qui més ha trobat això? I vaig trobar que en Miquel Pujol ho havia trobat. És a dir, és un d'aquells articles que quan trobes la solució l'entens, no? Això ara no l'explicaré tot, no? En tot cas, en Miquel Pujol, en aquest article, també fa aquestes referències cronològiques en el sentit de que les coses ballen, no? Pere de Marca, no cal que sapiguem qui és igual, de fet era l'enemic, diu que va estigué oficialment a Catalunya del 44 al 51. Després diu que el padre Villanueva diu clarament que l'arquebisbe Marca, de fet, en aquell moment no era arquebisbe encara, demanar a Jeroni Pujades personalment, en vida d'aquest, tots aquests documents. Però esclar, tenim que Jeroni Pujades hauria mort el 35, 1635, és a dir, que és impossible. Però Pere de Marca, inclús en els seus escrits, ho diu, no, si jo Pujades el vaig conèixer, si Pujades, aquí algú menteix, o és que hi ha aquest salt cronològic que a Catalunya, o poder només a Empúries, s'estava comptant els anys d'una altra manera. O sigui, això és una hipòtesi que queda aquí sobre l'aire, no? De fet, hem vist els naixements d'aquestes senyores, tant una Joana i la seva filla, que són abans de l'any 1582. Aquest any és quan es fa la reforma gregoriana, per tenir-ho present, és quan allò que ens diuen que Cervantes i Shakespeare van morir el dia de Sant Jordi, però que eren dies diferents, perquè els anglesos havien acceptat la reforma gregoriana després, no? Sant Jordi, patró de Catalunya i patró d'Anglaterra. Llavors, nosaltres ara estem també amb aquesta cronologia, el del 82, figura que abans tothom feia servir el calendari julià, que hem vist que era una diferència de dies tan sols, no? Jo també sospito que no és pas així, sinó que cada lloc tenia la seva forma de comptar. Per exemple, a Portugal comptaven igual que els catalans. No pas per la fundació de Tarragona, sinó pel fet que l'emperador August, en aquell any 38, el nostre d'ara, llavors era l'any 0, hauria entrat a Tarragona. Hi ha més amb això, no? S'ha establert que el dia que el papa va dir mira, ara comptarem els dies d'aquesta manera, va ser universalment acceptat, excepte a Anglaterra. En el cas català és sospitós, perquè aquestes decisions s'havien de prendre a les Corts. Les següents Corts van ser les de l'any 85, 3 anys després, i no hi ha cap rastre de que s'acceptés aquest canvi, no? Podria ser que s'hagués acceptat després, de fet, en el dietari de Pujades sí que veiem que ja s'havia acceptat, tot i que fa relació a altres anys. Bé, deixo el tema cronològic que anirà penjant per aquí sobre, no? Llavors, aquesta Joana, la que hem vist, mirarem la mare, que també es deia Joana de Cardona. De manera que teníem ja 3 Joanes de Cardona, a més, aquesta última Joana que hem vist també tenia una filla que es deia Joan. O sigui, és una parada de Joanes de Cardona que pot portar a confusió. Aquí he posat Sogorb, perquè alguns diuen que aquesta Joana de Cardona va néixer a Sogorb. En tot cas, Sogorb era del seu marit, i no crec que l'haguessin criat allà per després casar-lo, o sigui, com si tens un gerani allà, ja veurem. La data de naixement, o sigui, aquest any de naixement també balla d'un any, posem que és el 1500, així els números ens sorgiran bé. Perquè tenim que es va casar el 1516, o sigui, es va casar amb 16 anys. No hi ha cap problema, que la gent es casaven joves, no?
amb un tros de personatge que era Alfons d'Aragó, de Sicília i de Portugal. O sigui, aquest té tots els títols del món. També, si el busqueu, veureu que sembla que hagués fet poca cosa. Després en parlarem d'ell. Doncs resulta que es casa amb 16 anys i va tenir 13 fills. Però el primer de tots va ser el 1533, és a dir, que es va posar a tenir fills amb 33 o 34 anys i després no va parar. Va tenir 13 de cop. I dius això, la veritat que viola les lleis de la física, no? Llavors, totalment, no? Llavors aquí o hi ha dues Joanes o hi ha tres Joanes i després s'han encaixat tots els fills en només una, perquè també tenim que aquesta dona també era molt activa. De fet, també ella és la capdavantera dels Cardona. Si no hi ha cap home Cardona. És ella, la filla i després la neta. Llavors, d'aquests fills tenim Alfons d'Aragó, que, bueno, el deixo pel final perquè és divertit aquest. Aquí el més interessant potser és Francesc Ramon, aquí el tenim com a Francesc d'Empúries, que era comte d'Empúries, es deia Francesc Ramon, d'Aragó i de Cardona. Aquest és el més interessant. De fet, aquest és el que va heretar els estats familiars, però l'any 1572 els va passar a la seva germana Joana, o sigui, en aquest sentit la nostra Joana, no? I va morir 3 anys després. Jo he buscat per què li va traspassar els estats a la seva germana, no ho he trobat enlloc. Però no només això, sinó que José Ramon i la seva dona van morir gairebé amb una setmana de diferència. I tampoc he trobat exactament per què, o sigui, una justificació. El que sí que he trobat en Francesc Ramon, amb una altra part de món, no us ho diré directament, perquè no em prengueu per boig, anirà sortint, no? De fet, ho he defensat diverses vegades i per internet ho podeu trobar. Bé, aquest primogènit, bueno, el Ferran, que diu que va morir jove, l'Alfons, curiosament, va morir 14 anys i va morir a Arbeca i també va morir a Flandes al mateix temps. I hi ha dos historiadors de prestigi que ens ho diuen, no? Que ho han mirat a la documentació, no? Aquella gent molt rics potser sí que es poden permetre de morir en diferents llocs. Però un nen de 14 anys dius què feia a Flandes? Que clar, això dels Erasmus s'ha inventat fa modernament, no? Bueno, llavors, és això, aquestes coses m'agraden perquè veieu que hi ha una confusió quan s'està tractant aquesta gent. Alguns diuen que ha sigut una censura posterior, jo trobo més que la censura es va fer ja en aquell temps, sobretot en temps de Felip II, per una qüestió dinàstica, no? Aquests Felip II i l'emperador Carles, aquests venen de fora. En aquest context, sí que les Joanes, diguem-ne, ja a tocar el segle XVII, però hi ha un fet clau, que és Amèrica. Quan hi ha aquesta conquesta d'Amèrica, totes les famílies europees es mouen, i una d'elles, els Habsburgs, entren aquí, l'emperador Carles, després Felip II, i diuen ser, no, jo sóc el fill de la reina Joana. I quina reina Joana? Sí, la loca. Els castellans insulten després d'aquesta gent, o sigui, els que ja hi eren abans, no? Bé, en tot cas, sí que podem veure que l'emperador Carles no va ser acceptat a València de cap manera, hi ha les guerres de Germanies, i en el cas català potser es van plegar una mica o jugar amb ell, però el Felip II ja jugava en una altra lliga. En tot cas, aquesta Joana, que sí que estem mirant ara, bueno, hem vist el cognom Manrique de Lara, jo posaria la mà al foc que era un cognom sicilià, encara que sembli castellà, no? Mirem la seva ascendència, de fet hi ha molta gent aquí, no us preocupeu, el que ens interessa és la part de dalt de tot, on trobem un Ferran, però això he copiat de la Wikipedia italiana, que ja ho tenien fet, no, cap altra Wikipedia, per això han posat aquests noms raros, és Ferran, Cardona i Enríquez. Si mireu els Enríquez, veureu que es van casant amb els Requesens, sense parar, fins que el cognom Requesens desapareix. Perquè després trobem que hi ha en aquesta mateixa branca un Ferran de Cardona i Requesens i una Caterina de Cardona i Requesens que preguntes què veu fer a la vida? I es veu que no van fer res. Es van quedar a Palau mirant les teranyines. I això és molt sospitós, perquè aquesta gent no paraven de fer coses, no? Fixeu-vos després que tenim tota gent que es diuen igual. L'avi, Joan Ramon Folc, quart. El besavi, el tercer. El rebesavi, el segon. I encara ens falta el primer. Això m'he entretingut a mirar un i l'altre. Ja dic que no es fa divulgació, per tant no hi ha un llibre que es digui Els Cardona, que te surtin tots, o específicament. Hi ha cosetes espigolades per aquí i per allà, això és una llàstima. Nosaltres anem a la llibreria, busquem els Trastàmara, i hi ha 17 llibres, o l'Isabel la Catòlica, inclús sèries de televisió,
i aquesta gent es veu que no es mereixen res. Si anem al principi de tot, del que veiem aquí, veiem aquesta Isabel d'Aragó, que seria la filla d'aquesta enigmàtica Sibil·la de Fortià, i Jaume II d'Urgell, que és el dissortat, el que va perdre el compromís de cast. Llavors aquí ja comença a saltar la sospita, perquè un altre, Ramon Folc de Cardona, es casa amb la filla d'aquests dos, però després, a la Guerra Civil Catalana, lluitarà a favor de qui havia guanyat el compromís de cas. Però a casa seva tenia la filla del que havia perdut. I diu, això com s'explica? No? Jo no ho entenc pas. Es deurien tirar els plats pel cap tot el dia, no? D'on te vens ara? No? També tenim per aquí mig, encara que no ho veiem, un altre personatge que també es diu igual, Ramon Folc de Cardona, Anglesola i Requesens, que en la nostra documentació el tenim com el gran capità. Però esclar, els castellans també tenen un gran capità, que és en Gonzalo Fernández de Córdoba. És molt curiós això, us els ensenyo tots dos, posarem de costat, que ens sembla molt. Els Requesens una mica havia. Doncs són grans capitans i no tenim cap gran capità anterior ni cap posterior. I tots dos van conviure en vida seva. És molt curiós, això, no? Llavors, mirem això perquè ens interessa, no? Aquest Fernández de Córdoba figura que entren a Empúries i ens trobem gent que es diuen Fernández de Córdoba, que es diuen Folc de Cardona, indistintament, i en aquest cas, inclús, amb les mateixes funcions, gran capità. Si mirem en Gonzalo Fernández de Córdoba, el trobarem, segons els castellans, va entrar al regne de Granada, per l'ordre del rei Ferran el Catòlic. Si és Fernández de Córdoba, podria dir que es deixava manar, jo crec que un Folc de Cardona no. En tot cas, el regne de Granada va implosionar des de dins. O sigui, a dins de la cort es van barallar tots i llavors es van obrir les portes. El que pretenia ser rei, que era Boabdil, volia negociar amb el gran capità, en aquest cas tenim com a Fernández de Córdoba, i no pas amb el rei Ferran. És curiós, no? Perquè després aquest senyor el que va fer va ser anar al regne de Nàpols, que havia caigut en mans dels Anjou, un quart d'hora, 20 minuts, i ell va anar allà i ho va recuperar. Llavors, curiosament, recupera Nàpols, però el virrei que hi haurà allà serà precisament el nostre gran capità. I no els veiem mai lluitant junts, o sigui, a favor, no?, un de l'altre. També la pregunta és, el rei Ferran el Catòlic quin interès tenia en Nàpols? Ja hi tenia part de la família en allà, i a més hi tenim aquest Ferran d'Aragó i Guardato, que era el net del magnànim, o sigui, aquest noi, que també es deia Ferran, era fill del rei Ferran de Nàpols, net d'Alfons del Magnànim, i podem tirar fins a Atapuerca, i tots eren reis. Llavors, en tot cas, li interessava en aquest senyor. Si us fixeu, l'escut, porta l'escut dels Cardona. Això, fa un parell de mesos, vaig fer una xerrada a Barcelona posant sobre la taula tots els reis Ferrans que hi havia en aquell lloc, en aquell moment, amb la sospita que aquest Ferran el Catòlic han espigolat d'aquí i d'allà i n'han fet un, però l'han fet els castellans perquè els interessa. Per què? Perquè fan aquestes coses de dir que el casament de Ferran el Catòlic i Isabel la Catòlica es funda a Espanya. Un historiador seriós no ho defensarà perquè les institucions van continuar totes igual i per un casament aquesta gent a vegades es casaven amb algú que estava a Flandes i no amb això es quedaven a Flandes, no? D'aquí hi ha un text aquí sota que és molt interessant. Espígolo només una frase que diu: el señor rey católico don Fernando, su primo, le recibía en pie dándole después silla. Això, jeràrquicament, vol dir, tu no t'assobràs fins que jo m'assegui, i a més porta'm la cadira. O sigui que el rei aquest, bueno, en principi no va ser rei, aquest Ferran d'Aragó i Guardato, tot i que venia d'aquesta família, però jeràrquicament estava per sobre d'aquest Ferran el Catòlic, fos qui fos. De fet, si van entrar a Nàpols va ser entrant a la batalla de Cerignola, que és una població que hi ha en el regne de Nàpols. Llavors aquí sí que agafaré com a figura d'autoritat el diari La Razón, no ho faré mai més, però és que aquest article és molt divertit. 3 palabras del catalán que suenan a chino para el resto de los españoles. Y una de las palabras es Cerignola. Y digo, esta locación viene de las batallas de Cerignola, que se enmarcan tal y cual para los tercios españoles i el gran capitán Gonzalo Fernández de Córdoba. De fet, quan es va saber
que s'havia guanyat la batalla de Cerignola, quan la notícia va arribar a Catalunya, aquí van estar 3 dies de festa. No, ni a Andalusia, ni a Guadalajara, ni a Madrid, ni enlloc, només a Catalunya. Per això encara diguem fer Cerignola, perdó, Cerignola, Xerinola, no? Llavors, bueno, ja aneu traient conclusions, no?, de com va la cosa. Doncs el que fan els castellans diuen, com el Gonzalo Fernández de Córdoba és de los nuestros, doncs tots els altres també. I dius, no ha de ser així, no? Anem al nostre capità, gran capità. Aquí el tenim un mausoleu amb marbre de Carrara a Bellpuig, a Catalunya, això, el van fer portar, tot això des d'allà. I fixem-nos què ens diu. Va ser nomenat capità general de la Lliga Santa, la Unió d'Exèrcits de la República Veneciana, el Papa, la corona catalano-aragonesa valenciana, això de la corona d'Aragó, els diguen els castellans, però eren 3 territoris que funcionaven junts, i Anglaterra. Què pot ser això? Un capità general. Quina confiança li donen a aquest home, en el nostre gran capità, que tot d'estats diferents li donen la confiança que va fer. Va enviar un currículum i va dir, mira, he estudiat l'art de la guerra a la universitat i he tret un 5,5. No, era pels mèrits que havia fet abans. I tenim que en el mateix moment hi ha en Gonzalo Fernández de Córdoba. Per què no l'anaven a buscar amb ell? Si havia entrat a Nàpols, havia entrat a Granada. No, van anar a buscar aquest, però que és aquest el que entra a Nàpols i Granada, no? Si insistirem en aquest tema, per exemple, tenim el Comtat de Puresa, el tenim allà, els símbols que tindran aquests Fernández de Córdoba allà a Andalusia, per exemple, com a marquesos de Comares, que en aquell temps marquès era el que vigilava una frontera, en aquest cas la frontera amb el Regne de Granada, com a marquesos de Comares tenien aquest símbol. Aquest figura que és en Boabdil. També ho trobareu després amb els Cardona, que també tindran aquest rei encadenat. Després també eren marquesos de Priego i d'Aguilar, que també ho tenim a Còrdova, això, i el símbol era aquest. Això ho anem mirant i aquests castellans diuen que és casualitat. No, els símbols heràldics no es poden copiar mai. Mai, mai. I això és anterior, aquest marquesat de Comares i tot, abans que un Fernández de Córdoba hagués tret el nas aquí. No? També tenim, per exemple, quan el Gonzalo Fernández de Córdoba entra a Nàpols, són els Cardona que van encarregar aquest llibre, que hi ha tot de composicions musicals. El llibre aquest està a la biblioteca del Vaticà. Aquí també tenim el mateix escut. No? I no només en aquesta pàgina, sinó en un grapat de pàgines. Per què podia ser això? Que Fernández de Córdoba i Fol de Cardona els confonguessin? O alguns diuen que ha sigut una censura posterior. Trobo que remenar tants milions de documents és molt difícil, alguna cosa s'hauria escapat. Això sí, han tingut 500 anys. Jo, la meva hipòtesi és que els mateixos Fol de Cardona es feien dir Fernández de Córdoba. Us explicaré per què. Hem d'entendre com funcionaven les Corts. Aquest seria el rei Ferran, fos qui fos catòlic, fos de Nàpols o no fos, però en tot cas era el rei Ferran d'aquí. Les Corts eren les generals, és a dir, que hi havia les Corts d'Aragó, els representants d'Aragó, de Catalunya i de València, en igualtat de condicions, no és que Aragó manés sobre Catalunya, com diuen els castellans, interessadament, cadascun en igualtat de condicions. I aquí es prenien tots els acords principals. Però fixeu-vos el rei on... veieu. Fixeu-vos el rei on està. Està tot sol allà dalt de la tarima i són els que estan a baix els que discuteixen. Aquestes corts podien durar 3 anys. No? Hi ha casos de 3 anys, alguns casos no. Llavors, quan acaben les corts, aquests que havien estat debatent durant tot aquest temps, ho posaven per escrit, pujaven a la tarima, li preguntaven al rei, tu com has dit que es deies, que ara me'n recordo, perquè a vegades eren 3 anys, no? I llavors deia Ferran, sí, com el meu cosí, ja me'n recordaré. I llavors li deia, bueno, doncs ara ben maco, signa aquests papers i mou-te perquè tot això es compleixi. I ara vindrà en Pere i et donarà el donatiu. Però si li deia així, el donatiu. O sigui, la figura del rei, en aquest entorn nostre, no és aquests reis que manaven per sobre de tothom, com ens han ensenyat els castellans, això els agradava amb ells, no? Però aquí no, en un consens absolut. És a dir, a dalt de la piràmide política hi havia el rei i les corts. Les corts no funcionaven sense el rei i el rei no funcionava sense les corts. Llavors podíem jugar al penjat, això, en aquest cas de Cardona i Còrdova, i decidir aquí què diu, si Cardona o Còrdova. Sí, no. Llavors, clar, en unes corts, i això ho tenim escrit, els Cardona
van anar a les Corts i van dir volem entrar al Regne de Granada. I aquesta gent que estaven aquí baix parlant els va dir no, a Granada no hi entrareu. Per què no? Perquè el rei de Granada és amic nostre. I a més, gràcies a ell tenim accés a un mercat que si entréssim nosaltres el perdríem. Llavors què van fer els Cardona? Doncs van sortir d'allà, de les Corts, a Guadalajara i a les Corts no hi arribaven, i diu que doncs ens farem dir Fernández de Córdoba. Per què? Perquè tenim un Ferran de Cardona que va anar precisament a Còrdoba i els fills de Ferran són Fernández, o sigui, Fernando Fernández. Llavors es marca una línia de persones que diuen nosaltres som els descendents d'aquell Cardona que havia anat a Còrdoba. I queda fixat. Per això el que s'està fent és els casaments entre els que estan al comtat d'Empúries i els d'Empúries que havien anat cap allà, no? O Bellpuig o Arbeca, no? De manera, això ho veiem molt amb els Cardona, com es van bifurcant amb noms diferents. Per exemple, també els trobem com a Càrdenas, o inclús a Sicília com a Chiaramonte, que és el nom antic dels Cardona, que es deien Claramunt. És a dir, que sempre es trobaran Cardones, com aquella planta que us he ensenyat abans. Espores per tot arreu. Llavors tenim, aviam que no ho veig bé, això. Tenim aquest cas, no? Que també ens els explica Jeroni Pujades, que els coneixia en persona, o sigui, és una font primera. Ens diu que la Joana d'aquesta de Cardona, o sigui, la que nosaltres, la protagonista d'aquesta xerrada, va transferir en cap de son net, el marquès de Comares, el comtat d'Empúries. És a dir, ho va fer ella, no cap Fernández de Córdoba ni ningú. I com es deia aquest noi? Aquí el tenim, Enric Ramon Fol de Cardona, i diu Olim de Còrdoba i d'Aragó. Què vol dir Olim? Olim vol dir un altre temps, abans. Però ara es diu Fol de Cardona i Aragó, no? Una altra cosa és que després agafin això i diuen no, és Fernández de Córdoba i és de los nuestros i llavors va acabar el comtat d'Empúries, nosotros lo conquistamos i tal i qual. No, és la mateixa família, exactament la mateixa família, amb un nom aquí i un altre nom allà. Bé, amb això matem la branca de la mare de la Joana que busquem. Ara anem al pare, Alfons d'Aragó i Portugal, falta Sicília. Aquí sí que hi ha una branca realment molt i molt poderosa. Hi ha una branca que ens aporta a Portugal, on trobem també els Bragança, que déu-n'hi-do. Anem a la part de dalt, la part catalana, i trobem un parell de reis, el Ferran d'Antequera, que és figura que va guanyar el compromís de Cas, el pare, que també era rei. Aquest Enric, això, els italians diuen duc d'Alburquerque, també era duc de Villena, era comte d'Empúries, etc. No? I el seu fill, que seria l'infant Fortuna, que també va fer vida a Empúries. No? Tots aquests, cadascun d'aquests, sobretot els dos Enrics, són molt i molt interessants. No? Llavors, l'infant Fortuna es deia així per la fortuna que tenia el seu pare. Llavors, tenim, per exemple, l'enciclopèdia, i d'aquest infant Enric, diu que va néixer a Castella, que va viure a Castella, després va venir a Empúries, però diu que va disposar que en el seu testament que els seus descendents visquessin a Catalunya i que el comtat no fos regit ni governat per castellans. Llavors dius, és que la teva mare, la Beatriz Pimentel i Enriquez, era castellana, no? És una mica lleig, no? I la Beatriz d'aquesta Pimentel i Enriquez la trobem aquí a Empúries fent de comtessa, no? Esclar, aquí hi ha coses rares, sobretot amb aquest Enric d'Aragó, perquè era una persona molt i molt poderosa, molt potent. De fet, el tenim com a germà d'Alfons el Magnànim, però el van enterrar a Poblet al mausoleu dels Cardona. I no és pas perquè no tingués lloc on caure mort, tenia una fortuna considerable, no? És a dir, que hem de sospitar, primer que no eren germans, i en tot cas que aquest era un Cardona, no? Llavors, aquesta Pimentel apareix al final de la vida d'Enric d'Aragó, ben bé al final. Abans s'havia casat amb una descendenta de la Caterina de Lancaster, que també és un altre món. Fem una cosa, mirem l'escut d'aquest senyor, del Rodrigo Alonso Pimentel i Téñez de Meneses, aviam si trobem alguna cosa. És aquest. No. Però són castellans, aquests. Si estan fent servir també el mateix símbol que veig allà a la paret, no? Això, Pimentel, és una població d'Itàlia. Eren de Benavente. Benavente, el nom antic, no és en llatí, és en català, es deia Malgrat, és una cruïlla de camins, i ja sabem que els d'Urgell
de fa molt i molt de temps, havien fundat aquesta ciutat i altres de per allà. Bueno, en tot cas, ara que coneixem tots de gent, podríem fer aquest esquema bàsic, on tenim l'Enric d'Aragó, l'infant Fortuna, pare d'Alfons d'Aragó i de Portugal, casat amb la Joana de Cardona, i tots dos, pares de la Joana d'Aragó que busquem, no? Ara ve el moment més complicat, serà feina que haureu de fer a casa, jo ho posaré aquí a la taula, perquè ho vull fer allà al cap, no? Però és ben curiós aquest esquema, perquè ja dic que hi ha una lluita dinàstica aquí, han arribat els Habsburgs i segurament en aquesta gent els han rebaixat de categoria o els han canviat el nom alguna vegada o els han interpretat d'una altra manera. Perquè tal com ho tenim, trobem la mateixa gent. Enric d'Aragó, Enric de Castella l'Impotente. Trobem tots els que els castellans insulten. L'Impotente, la Beltraneja i l'Africano. Ah? És exactament el mateix esquema i just en el mateix moment. I això és interessant, perquè també tenim que l'Import Fortuna es volia casar amb la Juana la Beltraneja. Què està passant amb la Joana, aquesta que li diuen la Beltraneja? Doncs que ella reclama que els estats, diguem-ne, peninsulars li corresponen amb ella. I per l'altra banda hi ha la Isabel la Catòlica que diu que no, que li corresponen amb ella, de manera que van anar a la guerra. Una guerra on tots dos contendents es van declarar guanyadors. O sigui, ni tan sols van empatar. Tots dos van guanyar, i això no sé pas com es fa, no? Però bé, això és feina que heu de fer a casa, perquè ja és una hipòtesi molt agosarada, molt alta, però sí que ho volia mostrar que aquesta Joana, des d'Empúries, defensa tota aquesta branca de tot el que potser hauríem perdut en el moment que arriben els Habsburgs i sobretot la pèrdua d'Amèrica. Això és molt important. Però hi ha un moment en què els Cardona, almenys amb aquest nom, no poden a Amèrica. És a dir, que aquella planta que tirava llavors per tot arreu, els llavors no arriben a Amèrica. I això és molt i molt sospitós, també, no? Llavors, aviam, és que no m'hi veig i ara no sé què. Va, el dietari de Pujades. Ens explica la mort de la Joana nostra. Fixeu-vos que es diu Joana Ramon, com tots aquells Ramons que havíem vist abans, perquè tota aquesta branca també es dirà Ramon. Francesc Ramon, Joana Ramon, etc. O sigui, ja tornem a trobar un altre nom d'aquesta dona. Joana Ramon, Fol de Cardona, Olim d'Aragó, que ja dic que abans es deia d'Aragó, duquessa de Cardona, i el seu marit, Diego Hernández, Ramon Fol de Cardona, Olim de Còrdova, no? Marquès de Comares, etc. Però aquí hi ha una sorpresa majúscula. Jo sospito que Pujades no es va equivocar, era doctor en els dos drets, escriptor, jurista, etc. No? Això jo ho he posat a la intel·ligència artificial per aviam si havia llegit el mateix que havia llegit jo, i m'ha dit que sí. Suposo que per pagar una quota mensual llavors sempre m'ha donat la raó. No? Però ja veureu, aquí ens diu que aquesta dona, aviam, això era filla d'això, d'Alonso, que és aquest Alfons d'Aragó i de Portugal, que aquest era fill de l'infant Fortuna, d'acord, que aquest era fill de l'altre d'Aragó, d'acord, no? Però llavors ens diu que aquest era fill de don Fernando II. I dius, no, el tenim el Ferran I, és a dir, el Ferran d'Antequera, aquest que havia guanyat el compromís de Casp. I podia ser aquest Ferran II, no? Jo agafo que no es va equivocar. És un Ferran II de Nàpols, potser? No? Havíem vist que hi havia un rei Ferran de Nàpols 1 i després aquell Ferran d'Aragó i Guardato 2, no? Jo li vaig preguntar a la màquina, pot ser que aquest sigui el Ferran el catòlic? O sigui, el real, no aquest que han refregit els castellans? I la màquina em va dir, sí, en cas de que un dels Enrics hagués criat molt jove. Per tant, dic, i si dels Enrics només n'hi hagués un? Diu, llavors sí, queda quadrat, no? Ho deixo dir, en tot cas, no ho he dit jo, ho ha dit la intel·ligència artificial. Però tenim aquí que és ben cert, no? Després de Ferran, el catòlic fos qui fos, llavors es planta l'emperador Carles, que ve de per allà dalt, el Felip II, i s'ha perdut tot el casal propi. Ells fan veure que sí, que venen de, per exemple, de la reina Joana, que el diuen la loca, la Beltraneja, l'Africano, l'Impotente, etc. No? Bueno. Llavors, tenim un altre Ferran, ja l'hem vist abans, de fet, torno a repetir l'arbre de la Joana Fol, que hi ha aquest Ferran Fol de Cardona i Enríquez, que Enríquez i Requesens era el mateix, i amb un mausoleu, també amb un arbre bo de Carrara portat a Bellpuig. Un altre cas que ens trobem amb aquesta nissaga
és que aquests nous que han arribat, l'emperador Carles, Felip II, van a per ells. I això és una cosa que em fa ballar el cap, això sí que he remenat molts de papers i hi ha una cosa que no acaba de lligar del tot, no? Per exemple, tenim aquesta Joana Mare, o sigui, aquella Manrique, en el seu testament va ser molt i molt generosa, molt. De manera que va deixar diners a tots els empleats de tots els castells, palaus i territoris que tenien. Però a més va deixar rendes vitalícies només per les filles dels seus empleats, només per les filles, amb una condició, que sempre fossin independents, tant si es casaven com si entraven en un ordre religiós. Això ho trobem exactament igual amb la reina Caterina d'Aragó, que figura que és filla del rei Ferran, que la trobem com a reina d'Anglaterra, doncs just arribar a Anglaterra va dir totes les dones angleses han d'estudiar, han de tenir uns coneixements i han de tenir uns ingressos independents, perquè sempre siguin independents tant si es casen com si entren en un ordre religiós. És exactament el mateix esquema, no? Que pot ser que fossin parentes o almenys parentes ideològiques. Però llavors ens trobem aquesta generositat de la mare, que llavors la filla té les rendes embargades. De fet, el comtat de Púries va ser segrestat, no sé si altres també, és una mica fosc. Hi havia estats en disputa, ho veurem més amb el seu net, en el ducat de Sogorb, no hi entraré tampoc, i va acabar demanant diners a Cardona. Ja us he dit abans que feien vida per allà a Arbeca o Bellpuig, doncs no, van baixar amb tot el simbolisme que representa, allà on tenien el seu nom, a demanar diners. Clar, això ho he anat combinant, aviam si funcionava d'una altra manera, no? Una senyora que té tants diners que pot donar inclús rendes vitalícies, a la seva filla no té res, li prenen, li van donar 5.000 lliures, que era per donar de menjar al gat i prou, no? Això, bueno, també és una feina per fer a casa, jo l'he feta i me surt d'una altra manera, si es pot combinar d'una altra manera, no? De fet, el gran problema sembla ser, on diuen els papers, que s'hauria dit que aquesta Joana, com era una dona, no podia estar a davant dels estats familiars. I, bueno, la seva mare bé, però que hi estava, no havia passat res, no? Això jo vaig trobar fa molts anys que el problema era el seu germà, Francesc Ramon, que de fet es diu que gastava molts diners. No, és aquest Francesc Ramon que li va passar els estats familiars en vida seva i després es va morir. Ja podria ser que... De fet, sí que va gastar molts diners, però per una altra raó. Vaig trobar aquest Francesc Ramon, que no era mort, ara sí, però llavors no, en un altre lloc del món. No us diré directament qui era, perquè no em pregueu per boig, però ara, a partir d'ara, començarà a sortir per aquí, no? Val. Això, aviam que no ho veig. Val. Això també ens aporta directament a l'entorn de la Joana nostra, la que estem buscant, perquè en aquesta disputa que hi hauria hagut, és a dir, el rei o l'audiència reial que li hauria embargat les rendes, li hauria embargat els territoris, etc., va aparèixer una altra Cardona, Galceran de Cardona, que va fer un judici contra ella, un plet contra ella, per dir, jo sóc el principal dels Cardona. Això s'ha interpretat molt i molt malament, al meu entendre. Al meu entendre, ell va fer un favor, dient, si l'estan atacant amb ella per el que està fent el seu germà, no perquè sigui una dona, sinó el que està fent el seu germà, me poso jo al davant dels Cardona i a mi no m'atacaran, perquè ja soc més distant, no? Per què ho dic això? Aquella casa que hem vist al principi era dels Galceran de Cardona. Aquí no ens diu el cognom, tant podia ser el pare o el fill, però en tot cas estaven aquí a Castelló d'Empúries quan la Joana també hi és, no? Mira que hi ha llocs del món. I a més aquest senyor era baró de Sant Mori, tenia 35 claus, a Maçanet de Cabrenys, que podia estar a qualsevol altre lloc que no amb la seva enemiga. De fet, es feien un favor l'un i l'altre. Al final, la Joana ja va morir potser 5 anys després, va recuperar els estats, ho va recuperar tot, es va acabar el judici contra aquest seu parent, en el moment que entra Felip III. No? Això és molt important perquè quan moren tots aquells enemics, recordeu allò de l'Armada Invencible, el Francis Drake per allà dalt, guerres contra Felip II i tot plegat, quan moren tots tres, es va publicar aquest llibre, La Dragontea, atribuïda a Lope de Vega a València, diuen que no, a Madrid no la van voler publicar, perquè aquí el que ara tenim com a Francis Drake, en aquella època li deien Francis Drake, de tot arreu, drac, després que es fixa d'una altra manera, doncs
se'l va posar, diguem-ne, molt més bona gent del que encara ara ens diuen, que era un pirata, que era un borratxo, que el seu pare no era ningú, etcètera, no? Bueno, fixeu-vos el nom, no? Dragontea, que diu dragón, no? Dragontea és una planta, no? Que diu dragón, dragón es porta de drac, o inclús d'Aragó, tal com ho pronunciem nosaltres, d'Aragó i drac és el mateix, i és el seu cognom, i a més, la família real d'aquí, el seu símbol era un drac. Ho tenim en Jaume I, en Pere el Gran, tots aquests, no? Us ensenyo només una imatge d'aquest drac, drac, no, aquí no diu Drake, diu drac, Franciscus Dracs, nobilíssimus, sinó aquest pirata borratxo, sinó un noble, i aquí no sé si ho veieu que diu Duc Invicta, ho diu en llatí. Després en francès ho rebaixen a capità i prou, no? Però en llatí era més. Trobareu molts d'aquests dibuixos d'aquella mateixa època, no? I dius, per quin interès podien tenir els Cardona, Lope de Vega, per escriure un llibre que, de fet, diuen que després el van castigar, que no el volien a Madrid i tot plegat, no? El mecenes de Lope de Vega, el mecenes principal era aquest senyor Luis Fernández de Córdoba. Aquest senyor va néixer a Baena, a Còrdova, diuen, i el seu pare era Antonio Fernández de Córdoba i Font de Cardona. Aquest nom ja l'hem vist abans, no? Duc de Cèsar, no? I la mare era Juana Fernández de Córdoba i Aragón. No? Aquest nom sí que no l'hem vist abans. Però l'altre sí. Teníem Antonio Fernández de Córdoba i Font de Cardona, segons la Acadèmia Espanyola de la Història. Llavors, també de la Real Acadèmia Espanyola de la Història, però en el segle XIX, un historiador que es deia Cassandro, que almenys una persona honesta, va fer una biografia de Lope de Vega i llavors va tractar el cas del seu mecenes, Luis Fernández de Córdoba, Cardona, ha afegit aquí, i Aragón. Aquí ja canvia una mica, i aquest peu de plana és realment impressionant, no? Perquè hi ha tots els títols seus, alguns ja els coneixem, com aquest Duque de César. Això fa gràcia a les baronies de Bellpuig, que deu ser? Bellpuig, clar, Bellpuig. Vinyola, Calonja, Almirall a Nàpols, etc. El pare Antonio Fernández de Córdoba, Cardona i Requesens, que abans no hi sorgia aquest Requesens, no? Un altre duque de César, y aquí fa gràcia perquè diu que era un hombre de estado de gran capacidad y singular prudencia, a quien por estas prendas solía llamar Felipe II el duque de Seso, si no el duque de Seso, no? I surt el nom de la mare, Juana de Aragón i Cardona. I no em va fer prou en 3 punts suspensius que em va posar 5. Podríem dir, no? O sigui, almenys va ser honest i ens va dir qui era aquest Lluís, que era el mecenes de Lope de Vega. Ara és ara que hem de preguntar per què els Cardona tenien interès de deixar bé en aquell francès Drac, no? Després, més avall, fixeu-vos que destaca els avis paterns, no pas els materns. Tenim un Ferran de Cardona i Anglesola, que ja l'hem vist abans, també almirall de Nàpols. Aquesta Beatriz de Córdoba i Figuerola, nieta de la gran capitana, aquest sí que és el Gonzalo Fernández de Córdoba, I aquesta també la tenim com a Beatriu, Fol de Cardona i Figuerola. Ho podeu buscar i es van canviant els noms d'aquí cap allà, no? Perquè, bisabuelos, el cèlebre Don Ramon Fol de Cardona, és a dir, el gran capità que hem parlat abans. Aquest és el besavi d'aquest noi, el que patrocina el Lope de Vega. I llavors sí que aquí sota ens surt l'altre, el Gonzalo Fernández de Córdoba, però no com a parentès, sinó ens diu com una curiositat que el primer duque de César va ser en Gonzalo Fernández de Córdoba. No diu que es pas que sigui descendent seu, no? Llavors aquest noi no es deia Luis Fernández de Córdoba, es deia Lluís Fol de Cardona i Aragó, i era fill de la Joana. Bé, no sé si us he parlat molt, tornem a Sant Antoni Abat. De fet, en aquest entorn que ens estava parlant en Miquel Pujol i Canelles, teníem aquest Galceran de Cardona, hi havia pare i fill, que es deien igual. En tot cas, seria el pare el trobem a les Corts de Monzó del 1585, atacant a Felip II sense parar. De fet, Felip II va fer una trampa molt grossa allà, i aquest Galceran de Cardona va dir que no, de cap manera, i ell ho podia fer, desestiments un a darrere l'altre, fins que el rei Felip II se'n va cansar, va anar a Santa Coloma de Queralt a visitar els seus amics i es va tornar. Hi ha un cas curiós en aquest cas perquè ens diu que el cap de l'ordre militar en aquestes Corts
del 85 era el duc de Cardona. I dius, no, era la duquesa, no? L'any 76 havia passat a la Joana, però diu que estava absent, que no hi eren aquelles cors. Quan el rei se'n va i després torna, ens diu que el cap de l'ordre militar era la duquesa de Cardona. Ah, que se n'ha fet el duc. Era absent. Curiosament, és el mateix any, 1585, i al mateix moment que des d'Anglaterra declararen la guerra a Felip II. Ah, aquí, bueno, ja us enteneu mirar l'escrit d'en Miquel Pujol i Canelles, perquè ell agafa tot aquest entorn on hi ha Serrano i Pujades, diu que li agradava molt passejar per aquesta zona, no està escrit enlloc, és a dir, que en Miquel Pujol ens picava l'ullet, volent dir, mireu el que hi ha aquí. Tota la gent que parlava, no? A les Clarisses, on hi havia la filla d'en Pujades, a Sant Pere de Rodes, on hi havia un fill d'en Pujades que va morir en estranyes circumstàncies. Un misteriós Jeroni de Lluc, que vivia just a l'altra casa de Sant Antoni Abat, hi ha una altra casa, aquesta sí que està ocupada i no vaig fer fotos. Aquesta, desgraciadament, està en molt mal estat, però aquí es van fer coses molt grosses, no? De les que puc dir, la Crònica Universal de Catalunya es va tramant aquí, que és la manera que tenen els Cardona, una altra vegada, de dir, nosaltres som aquests, i així ha sigut la història de Catalunya. Desgraciadament això està bandejat, el dietari i algunes altres coses més. Si estaven, diguem-ne, fent el mecenatge de Lope de Vega, podem comptar que poder fer el mecenatge de més gent. Ara això està en mal estat, hi ha una caravana per aquí mig, calendari del 2015, i un segon pis que ja no hi vam pujar, no?